La nova vida de la neu. El Miquel, la Iola i el Jordi eren habitants d'un poble petit i calorós, anomenat Sant Fos. Allí vivien a prop de 50 persones. La Júlia era la mare d'en Jordi i vivien a la casa al costat del Miquel. El Miquel tenia una gossa que es deia Neu. En un matí, la Iola i el Jordi van sortir a fer una volta per al poble. Quan anaven passejant, van passar pel davant del jardí de la casa del Miquel i van veure la neu, sense aigua i feia molta calor. Però pensar que el Miquel no estaria a casa i per això la neu no tenia aigua. L'endemà, després de dinar, van tornar a fer un passeig i van veure que tornava a estar sense aigua. Llavors van sospitar que el Miquel no cuidava bé a la neu. El Jordi li va dir a la seva mare que si podien vigilar la seva casa a la nit. Van anar cap a la casa del Miquel i van veure que el Miquel estava fent mal a la neu. I el Jordi va saltar el mur i va agafar la neu. Se'l va emportar a casa. El Miquel es va adonar que ells s'havien emportat, però com ell no li importava la neu, no va fer res. Dies després, el Miquel va veure com la Lloia i el Jordi tractant bé la neu. La neu estava molt contenta, corria de felicitat. I en veure això, el Miquel es va adonar que havia maltratat la neu i el que havia fet estava malament. Se sentien tan malament, la neu tenia dret a ser feliç. I va prometre a si mateix que no tornaria a tractar la ment malament, ans al contrari, li donaria tota l'estima i l'amor que pogués. Sabia que el que havia fet estava malament. Dies després, el Miquel, que tornava a faltar a la neu, va anar a preguntar-li a la Júlia si podia tornar-li a la seva gossa. Li va prometre que no tornaria a fer-li més mal a la neu. La trataria igual que ells. La Júlia li va creure i va tornar-li a la neu, però anirien a visitar-la diàriament per assegurar-se que estava en bones condicions i que la tractava bé. El Miquel ho va acceptar i no va tornar a fer-li més mal a la neu i va tractar-la bé per tota la vida.